Bueno, ja fa un any que vaig decidir deixar de fumar i fa un any que no fumo. Bueno, ja m'heu vist durant aquests mesos com ha anat tot i que és un camí difícil, però no és impossible. He passat moments que m'ha costat molt seguir endavant, però estic contenta perquè em trobo millor físicament, anímicament, i em trobo com més lliure i no tinc aquest lligam, no?, que és el tabac. I m'agradaria que això serveixi perquè intenteu en algun moment, doncs com jo, no?, prendre la decisió de deixar de fumar, que hi ha molta gent que us pot ajudar, hi ha moltes coses que poden fer que això sigui més fàcil i veureu com la vostra vida canviarà completament. Moltes gràcies i espero que us hagi ajudat a prendre la decisió.